I sí que hi va haver una feina molt important de base des dels moviments més populars, més en contra de l'atur, a favor de l'escola pública, a favor de la sanitat i els moviments feministes i de tots els moviments antiracistes, antifeixistes, que d'alguna manera eren el poder popular enfront d'una manera de fer política que va ser una ruptura molt gran a la ciutat, perquè és l'època més gran de retallades, de pèrdua de molts i molts dels projectes que s'impulsaven conjuntament entre Ajuntament i societat civil, de la gènesi també de com després va ser fàcil articular aquest moviment que ens va portar a unes quantes persones que no havíem estat mai en partits polítics, ens va portar a fer el salt, en aquest cas, en el meu cas, articular al voltant d'un moviment com Guanyem Badalona en Comú, que és una organització municipalista que no depèn de cap més altre, no té cap dependència orgànica de cap més partit, però agafa el nom de Guanyem Badalona en Comú perquè coincideix amb els principis fonamentals del moviment dels comuns. Aquesta organització rep el suport de grups tan diferents des del punt de vista amb el tema nacional i de la relació entre Catalunya i Espanya, com Podem i CUP, entre altres també el suport de comunistes, Procés Constituent, els Verds, però precisament perquè es fa un treball de molt de consens, de molt de debat, i s'arriba a la conclusió que s'està d'acord en defensar la República Catalana. La República Catalana com a model de ruptura amb el règim del 78, com a model de radicalitat democràtica i de radicalitat en els drets socials, com a un model a favor de les classes populars que beneficia el bé comú de la població i que té igualtats socials, i que un punt de trobada que després, més endavant, pot ser independent o federat, però que per arribar a ser independent o federat primer ha d'existir com a un ens propi, sobirà. Sempre quan han vingut eleccions, quan hi ha hagut eleccions, un cop ja consolidat Guanyem Badalona en Comú, totes les altres que hi ha hagut on les diferents forces que donen suport a Guanyem han concorregut per separat a les eleccions defensant projectes diferents, doncs sempre prèviament hem debatut quin havia de ser el meu paper com a referent de Guanyem o com a alcaldessa per preservar d'alguna manera l'equilibri, aquest equilibri del punt de trobada que representem, però que evidentment té una discrepància en alguns posicionaments. I llavors aquest és evident, en un moment com l'actual, nosaltres no ens presentem a les eleccions, evidentment, perquè som una força municipalista i dins de les persones que formen part de Guanyem hi ha persones que es presenten o que fan campanya per una opció i persones per una altra. Sempre el bloc anti-155, a favor de la democràcia, a favor de les institucions catalanes, però evidentment amb aquesta variabilitat que dona. Aquí tenim una persona que és el que va ser l'exalcalde, que encara és candidat del partit més corrupte i del neoliberalisme més ferotge, que més mal ha fet a les persones treballadores del país. El que crea fractura social és les desigualtats, el que crea fractura social és que les pensions estiguin en risc, el que crea fractura social és el sou tan baix que es cobra, el salari mínim, les pensions tan baixes que cobren les persones jubilades. Fractura social com és el senyor Xavier García Albiol, faci una campanya que si uns anys enrere la va fer en contra de les persones segons el seu origen, va enfrontar la classe treballadora segons el seu origen, com si els culpables fossin ells mateixos en comptes dels oligarques que ens estan robant els diners públics, doncs ara ho estan fent pel tema de ser català o no ser-ho, o de tenir una idea o una altra respecte a la relació de Catalunya i Espanya. Pot generar fractura perquè és un fanatisme que l'estan movent des de les televisions
des dels seus missatges. Només ahir, no sé si vau veure l'inici de campanya, el propi Albiol va dir "a por ellos", que és un crit de violència en contra, que és el crit que va portar a les porres i a la violència extrema de la policia l'1 d'octubre. Però la societat badalonina no és una societat fracturada per la seva ideologia, ni fracturada pel que pensa respecte a la relació entre Catalunya i Espanya. És una societat que se sap diversa, se sap plural, però que es respecta a ella mateixa, i jo mateixa t'ho puc dir, jo vaig per tots els barris, vaig als casals d'avis, vaig a totes les associacions de veïns, les entitats rocieres, vull dir, vaig a molts actes i jo tinc una relació bona amb la població, evidentment. Això no treu que tinguem discrepàncies, que evidentment hi ha gent que se sent més representada per mi que altra. La intolerància que representa i que escenifica una persona com el regidor Xavier Garcia, que és candidat del PP, aquesta no és representativa del tarannà de Badalona. Badalona és bàsicament, és una societat civil molt i molt activa, hi ha molt d'associacionisme, hi ha moltes xarxes, moltes plataformes, hi ha molta convivència dins la diferència. L'Albiol i el PP, com a partit neoliberal populista, ha aconseguit que la classe treballadora, que és la principal víctima de les seves polítiques, els acabin votant, perquè la seva maquinària de propaganda a través de les televisions, que són adoctrinadores, tant les privades com la televisió espanyola, van repetint un missatge, moltes mentides fins a convertir-les com si fossin veritat, i aconsegueixen coses tan greus com que, per exemple, en el mandat municipal, a les eleccions municipals anteriors a les que vam entrar nosaltres, una ciutat metropolitana del cinturó vermell, eminentment treballadora, on la gent és víctima de les polítiques neoliberals del Partit Popular, donguessin la victòria a un candidat del mateix partit que els està matxacant la vida. Nosaltres, afortunadament, a nivell local hem pogut trencar aquesta dinàmica, hem sigut capaços d'articular una majoria alternativa, transformadora, que fa unes polítiques totalment diferents, i també en el feminisme, unes polítiques que han posat les polítiques públiques, els drets de les persones al centre de la política, i només perquè et facis una idea, durant el mandat d'Albiol no hi va haver polítiques d'igualtat ni tan sols les clàssiques, es va desmantellar totalment el circuit de protecció de les dones contra la violència masclista. Una de les coses de les que n'estic molt contenta d'aquests 2 anys i poc que portem governant és que hem fet una aposta molt forta per les polítiques feministes i per començar primer a recuperar els serveis bàsics dels serveis d'atenció a la dona, del circuit de la violència, i a fer molta formació, recuperar el Consell de la Dona, que puguin fer activitats transformadores, i hem començat a estirar, a teixir un fil de polítiques feministes. Hi ha molta feina per fer encara, però que ens sembla que marcaran un abans i un després, perquè sí que hi ha... O sigui, no es pot dir que antigament, quan abans del PP havien fet polítiques d'igualtat, però eren unes polítiques que havien quedat curtes perquè no transformaven en profunditat les relacions entre els homes i les dones, ni, per exemple, aquesta empresa municipal, com a empresa, de més de 1.000 treballadors, no tenia el seu pla d'igualtat, que és les primeres coses que hem fet és començar a fer el pla d'igualtat, i ara just el vam presentar en els grups municipals de l'oposició per aprovar-lo en el proper ple. Que aquesta és una batalla encara per desenvolupar, i aquí jo crec que el fet que moltes dones amb aquesta consciència feminista estiguem a les institucions també està ajudant, perquè els canvis s'han d'empènyer des del carrer, des de les organitzacions i les associacions i des de les institucions. I quan es va junt, quan es fa feina anant una mica conjuntament, s'aconsegueix molt més.